Natsume! Natsume! Pare! No és una mica gran per ser el teu pare? No ho diguis a ningú, però crec que realment no és el meu pare. Pobreta Natsume, ensenya-li el teu braç al pare. Dius que te l'ha tallat un monjo? Deia que descansés en pau. Em pregunto de què parlava. Qui ho sap? Així que vostè és el que diu que ven carn de sirena, avi? He sentit a parlar de vostè. Et dius Yuta, oi? Si vols, te'n donaré una mostra. No ho necessito, sé què passarà si em menjo. No, jo només venc el somni, la il·lusió de la immortalitat. No em digui que és mentida. És el mateix. Apa, Natsume, ja hauria d'estar bé. El pots moure? Ja està com abans! Escolti, segur que aquesta nena no ha menjat autèntica carn de sirena? En realitat, una vegada vam fer un intercanvi amb un mercader. Ja! Mireu, Ha desaparegut. Ets igual que jo! vaig menjar carn de sirena. Ja he viscut 120 anys. Per això si em fereixo se'm cura de seguida. He mort i he ressuscitat moltes vegades, però vull tornar a ser com abans. I per aconseguir-ho m'han dit que he de trobar una sirena. Però què dius? La sirena és aquí mateix, mira! Oh! Però què és això? Doncs és el meu espectacle. Però no pot ser la sirena que busques. Però tu, aleshores... Ho sento, però aquesta nena ni ha menjat carn de sirena ni tampoc és immortal. S'està fent tard. Si vols saber la veritat, en parlarem demà al matí. A més, està a punt de ploure. Queda't, sisplau.